Els badalonins van superar la Galera en uns vuitens de final que van disputar a casa, a la Rambla Solidaritat. La final avui es disputarà el pròxim 2 de juliol a Igualada i els termites de Llefià s'enfrontaran primer. Els aixecs piquen en quarts de final i si els superen accediran a la semifinal i posteriorment a la final. Totes aquestes eliminatòries es disputaran el mateix dia a una partida per cada fase. Els altres classificats, a banda dels llefianencs i el seu rival de quarts, són l'equip anfitrió d'Igualada, el Llofriu, el Ciuranenc d'Horta, la Penya del Bistec, els Colobrers i el Mallorquinès de Sils. A banda del torneig, després de molt de temps, els termites de Llefià han aconseguit per fi tenir el seu petit local social compartit amb el club de petanca Sant Antoni de Llefià, on disposen d'un espai propi, entre altres coses, per poder guardar tots els seus premis aconseguits.